Avui farem una crema de pastanaga amb poma. Necessitarem pastanagues, una poma, sal i pebre, granet d'ametlles crues, oli d'oliva, opcionalment una cullerada de vinagre de poma i 1 litre d'aigua. Comencem rentant, pelant i tallant les pastanagues i la poma a trossets petits. Sofregim la pastanaga amb una mica d'oli d'oliva uns 10 minuts. I afegim la poma i ho fem coure uns 5 minuts més. I afegim 1 litre d'aigua i una mica de sal. Ho fem coure tapat a foc moderat uns 15 minuts. Abans d'apagar el foc verifiquem que estigui ben cuit. Afegim el pebre, el vinagre i triturem ben fi. Podem prendre aquesta crema freda a l'estiu o calenta a l'hivern. Pintem una paella amb una gota d'oli i torrem l'ametlla a foc suau. A l'hora de servir, posem una mica de julivert trinxat i l'ametlla torrada per sobre. Fàcil i econòmica. Espero que us agradi. Fins aviat!